Hola, em dic Paula i aquesta és la meva botiga. És la botiga que es diu Entre Lates, a Parc de Gràcia, òbviament, i especialitzada en conserva gourmet nacionals i internacionals. Tenim una bona varietat i quantitat de llaunes molt i conserva molt bona. Tenim coses com de Portugal amb un packaging espectacular i bona per dentro, bonica per fora. Tenim coses a la brasa, de restaurants, tenim coses realment molt top. I també tenim una varietat de vins naturals i de vermut de tot arreu. Bueno, i abans estàvem al Parlament, al barri de Sant Antoni. Vam estar 3 anys i ara ja fa 6 anys i mig, o sigui, aquest any farem 10, el nostre aniversari. Hem agafat una bodega de Gràcia i tenim vin a granel. Vin a granel en els barrils de fusta, els barrils de fusta que queda molt bonic, molt romàntic. I a vegades organitzem algunes cates, alguna cata de vi, alguna cata de llauna. I estem oberts a qualsevol iniciativa que sigui per compartir bons moments, bona companyia i bon menjar, molt bon menjar i bon beure.